accident de trànsit, un vehicle, dos vehicles, un gran vessament aquí, neutralitzeu aquest vessament, hi ha una víctima ahí atrapada. Veig un vehicle molt inestable, atenció, pas calentes. Vessament neutralitzat. Vale. Vehicle de benzina, hi ha una víctima conscient o inconscient? Hola, hola. Víctima inconscient, atenció. Hola. Que té airbag. Vale, queda't aquí per si controla, recupera la consciència. Està inconscient també? Vale, atenció, hi ha un atravessament aquí, eh? Hi ha un atravessament, no hi ha fuita. Aquest vidre, retireu aquest vidre. Vale, atenció als baixos. Està atrapada? Està atrapada. Vale, tenim un físic 2, víctima inconscient. Val? Val, vehicle. Airbags. Val. Vale, atenció, són assegurats, podem acostar. Mira amb clau si hi ha airbags. Hi ha un airbag, segur? Sí, hi ha un airbag. Esquirol! Esquirol! Esquirol, accés al sanitari 2, urgent. Comenceu la primària. No hi ha claus? Vale, no entris, eh? Marc. Vale. No entra, no. Vale. Necessites accés? Tècnics! Manipular, estabilització emergència manual a aquest vehicle, ja! Estabilització manual a aquest vehicle, ja! Molt bé, David! Un moment, un moment! Vale, a punt! Vale! Marc! Entra! Entra dintre el cotxe? Vale, entra dintre el cotxe? Vale, què ha passat? Vale! Vinga, ja podeu deixar anar. Vale. Seguim amb la primària. Vale, aquí, fora guants, sanitaris. Tira per aquí. Vale. Vale? Vale, la tracció. Perfecte. Vale? Molt bé. Marc, has recuperat consciència? Sí, has recuperat consciència. Grau d'atrapament? Físic 1. Vale, físic 1, conscient. Conscient, eh? No té hemorràgies externes, oi? No. Vale. Edgar, un puntal aquí. Vale, a veure. Ei, obriu-li aquesta porta. Ja, ja ho he intentat, eh? Obriu-li aquesta porta. Sí. Falques entre cotxe i New Jersey. Porta la banqueta. Porteu-li la banqueta al Sani. Faig jo, eh? Tu no. Tu aquí. Vale, banqueta. Bloquejo amb aquesta porta. Vale? Sí. Quan puguis, sí. Bueno, ja la porta. Vale, sí. Vale, molt bé. Continuem l'estabilització. Perfecte. Vale, primària en feta. No. Vale, feu secundària. M'interessa que... Mira, aixeca't. Veus d'aquest punt d'aquí? Una cinxa a aquella roda allà, que quedi ben tibat. Pots fer-ho des del ganxo. Vale, agrupat d'aquí a aquí. Vale, d'aquí a aquí. Comencem la secundària, doncs. Vale. Hola, hola, sent, hola. Com va? Continua inconscient? Obre, sí, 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 per ser inconscient, no recuperem això. Vale. Central, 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 també, vale? Enganxa-la aquí. Vale. Abans de tibar, no tibis, fins que no posi el puntal. Vale, molt bé. Un moment. Un moment. Sí. Com ho veus?
Eso te iba a dejar tú, Vale, en medio un barco. No. Un minuto, un minuto. Espera. Mira, pícale. Vale. De fet, si te vas més enrere, millor, perquè d'aquí serà on la traurem i ens... Ah, ara. Molt bé, molt bé, molt bé aquest apoyo. Va, tranquis, que anem bé. Digue'm, Marc. Possible xoc i hipovolèmia. Se m'està marejant un altre cop. S'està marejant? Freqüència cardíaca alta, pell freda. Vale. I, bueno, ho dic, no? Que no m'agrada les cames. Sí, no té sensibilitat. Molt bé, recolliu aquestes caixes. Les aquí, també? Sí, sí, ara sí. Pensa. Vale, bé, dic-me una pinya. Vale. Perfecte, també. Vale. Vale. A veure, víctima inconscient, no ha recuperat consciència en cap moment, vale? Atrapament cama dreta, possible fractura, respiració profunda normal. Vale, escolta'm, és físic 2? És físic 2. És prioritària? Jo crec que sí, perquè l'altre ha recuperat consciència, vale? Val? Doncs aixecarem el vehicle i traurem aquesta víctima. Vale. L'altre ha recuperat consciència, sí. Vale? Possible hipovolèmic, sí. Vale? Lesió lumbar i afectació a les cames, vale? Vale. No la se sent. Vale, perfecte. Vale, doncs prepareu que ara venim aquí i comencem a aixecar aquest vehicle. Perfecte. Vale. Ei, senyors, què esteu fent? Vinga. Va, aquí. Vale, tenim dues víctimes, ho veieu, no? Començarem per aquesta, que és la víctima crítica. Vale. Aixecarem el vehicle. Vull que anul·leu la suspensió de la roda al darrere. Vale. Va, posarem separador aquí i aixecarem. Cuidado, que aquest moviment no impliqui moviment aquest altre vehicle. Vale. Molta atenció, jo estaré aquí controlant. L'eina la vols entrar a aquest cantó? Aquí, a la talonera, vale, sí. Perfecte. Aquí treballarem millor i allunyats de... Perdona? Bueno, de fet... No, mira, aixecarem de... De darrere? Sí, aixecarem de darrere millor. Vale, perquè vale. Així sí, aquest moviment el portarà cap aquí i aquest cotxe no ens no d'un vale. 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 Vale? De darrere. Vale, anul·lem. Vale. Anul·leu suspensió. Anul·leu suspensió. Cuidado que estem treballant molt a prop de la víctima, Vale, confirmat. Vale, Maria, aixecarem el cotxe pel darrere, d'acord? Vale, correcte, confirmat, atrapament cama dreta, vale? Vale. Molt bé. Vale, munteu eines aquí, si voleu. Vale, molt bé. Vull saber un moment... Aquí, perquè després anirem cap aquí. Està l'altre moment, ara vinc, vale? Ah, vale, disculpa. Que jo anava... Sí, sí. Marc! Obre el sud. Sobretot no et moguis. Molt bé. Molt bé. Simètrica. Ara bé, està allà. La cama dreta, vale? D'aquí fora, ara que ho preparem, farem fora. Vinga, espavileu. Vale, Maria, ara començarem la maniobra ja, Vale. Vale, fa falta un poc de mà? Sí, sisplau. Molt bé, ho revalorem. Nivell respiratori, manté la vila general, respira la normalitat, que ho hemorràgia, els cors no s'han controlat, això. Necessito que miris la suspensió. Ok? Anem, Vale, és una rodada. Molt bé. Molt bé. Marcarem aquí, Edgar. Aquí millor. Asseguro bé el punt, Deixem un altre. Vale, mica. Ojo, que
El punt de gir és l'altra... Bueno, sí. És allà davant, on girarà? Sembla bé? Sí, sí, aquí... Jo assegurar aquest. Ara pujo d'aquí. Vale. I cap amunt. A nivell de Glasgow, és Glasgow Wash. Té un Glasgow Wash? Vale. A veure, atenció, equip. Anem a començar la maniobra. Sí, sí, posa't, jo em quedo amb la... Vale. A veure, un moment. Un moment. Vale. Vale, Edgar, yo estoy a punt. Vale, necesito veure. Senyors, escafament extremitat inferior dreta. Sí, anem al tanto a l'hora de sortir, vale? Vale. Okay. L'he apuntada, com vulgueu. Vale, màxim, màxima concentració. A tu poc, contro... a poc. Vale, tu vale. Controles cama, jo controlo moviments. Vale, perfecte, quan vulgueu. Ep, un moment. Ep. Vale, endavant. Vale. Un moment, Marc. Una mica més, Edgar. Una mica més. Una mica més. Vale? Vale, a veure, ara estem entrant més, el cotxe. Més, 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 Edgar, més. Hem de treure el, la cama, vale? Vale, quiet, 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 quiet. No? Surt ja la cama? No. No fiquis la mà, no fiquis la mà sota. No, no, no surt, no surt. Li tireu cap a l'altre cantó, la cama? No. A veure, un moment, un moment. Ei, tranquils. Sí. Tu pots aixecar més encara? He provat de fer una mica més. Molt suau, eh? Vale. Molt suau. Treu les mans d'aquí. Una mica més. Llisca una mica, eh? Hacia, hacia mi la pierna, David, hacia mi la pierna, hacia mi. Hacia mi. Vale, canvia de voltant. Jo controlo. Quina altra banda? Més. Més. Vale. Vale, tranquil, està lliscant. Alliberat. Una mica, vale? Assegureu, podeu... Està ben assegurat? Hacia mi. Vamos a aquest cantó d'aquí, assegurar-lo. Voy. Llisca una mica, eh? Anem ja està, ja està alliberat. Sí, sí, ja està alliberada. Vale, David, passa a l'altra banda. Vigila, passa per sobre. Marc, què volies? Marc. L'únic és el mateix, i per ventiles està manant. Vale, ara, ara vinc, ara venim. Vale, vale, espera, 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 espera. Vale, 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 ja, ja. Vale, nanos, estabilitzem, la cama ja està a la fora. Us necessito la que pugueu per fer l'extracció, sí, vale? Acabar d'estabilitzar el cotxe. Vale. Acabar d'estabilitzar i traiem. Fareu motors. Oi. Ok, estabilitzat. Okay. Sí, perfecte. Sí. Vale, ara aquí la traurem, vale? Porteu fusta. Fem una revelació primària. Correcte. Ja, agafo. Yeah. Estabilitzem el control. Vale. Ara ja tenim el control. Vale, aquesta restabilització, però ja podeu venir, ja. Preparem fusta? La fusta està preparada. Vale. Vale, guants de làtex. Vale. Passo com a mena sanitari. Vale, molt bé. Vale. Sí. Porta'm un poc. A la que puguem. Vale. A la cap. Vale? Aquí falta anar un fil a l'altre cantó, eh? Has d'estar a l'altra banda, Edgar, a banda i banda. Posa't a banda i banda i agafes cadera. Edgar, com jo. Aquí jo no puc vinga, portar. Vinga, ara. A la de 3, 1, 2 i 3, amunt. Vale? Vale, a baix. Vale. Ara el bellugarem a sobre de la fusta, vale? A la 3, 1, 2 i 3, cap a mi. Vale, a baix. Vale, una mica més. Tracció del membre, eh? Una, dos i tres, cap amunt. Vale, està dintre. Vale, senyors, facem fusta junto, vale? Vinga, manòmetre, el necessito veure. Vale, tu, tu continues tracció, vale? On està el punt de deixar-ho? Aquí, darrere nostre. Vale, ne, estem? Estem? Vinga. A la tres, un, dos, tres, fora. Vale, molt bé. Braç. Vinga. Vale, junts aquí. Vale. Bueno, cap enrere. Vale, un, dos, tres, avall. Vale, molt bé, m'entens la tracció. La resta marxeu. Vinga. Vale, tècnics, vale, ja està, recupereu el separador vale, i feu un altre check-in de l'estabilització un cop hagi trobat el separador. Vale. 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 Encara no, encara no. Quan traieu el separador, restabilitzeu. No dificultats, no profunditats. Vale. No té amorratges. Vale. Crec que el separador, eh, noi? Vale, jo...
Jo la restabilitzo aquest, Vale. Voy. Vale. Vale. Vinga, va. Vale, Marc, ja venim. Tengo la cama. Vale, Carles, vale. Per aquesta banda. Restabilitzat. Val, munteu a Inés aquí, sisplau. A veure, rebut. Maria. Sí. Farem un desmunt lateral, val? Sortirà per aquí. Vale? Vale. Perfecte. És que a 0 graus estem molt, molt amunt. Pla B per la porta? Ja està. Plan B per la porta. Perfecte. Correcte. Vale? I sortirem per aquí. Vale? Perfecte. Vale, veniu cap aquí, sisplau. Vale. Sou això? Com esteu? Bé. Vale. Sortim. El vehicle, atenció que té airbags, vale? I estan actius. Tenim claus, vull dir que la zona és segura. La víctima està aquí. Val? És una persona, està conscient i sospitem d'una lesió a la mèdula. Vale? El plan B serà treure per la porta que ja tenim oberta. Sí. En tot cas, tallarem el limitador i l'obrirem una miqueta més. Vale. Val? Tu, David? Vale. Vale? Vale. Els altres dos, comenceu a destapissar i a obrir aquella porta i el que farem serà un desmunt lateral i sortirà així, val? Perquè si no ens anem molt enrere. Val? El que vull que feu és que obriu aquella porta, si és possible, manualment, val? Treurem el muntant bé sencer, treballem seient i sortirem enrere. Sí, la porta enganxada al muntant, eh? Si podem, si s'obre. Sí, si no... Tallarem i fora. Vale? Sí? Okay. Sí. Hi ha alguna... Estem treballant en alçada, farem rotacions freqüents. Vale. Vale. Sí? Vaig a mirar d'obrir la porta interiorment. Correcte. Vale. Obres porta i tu comences a preparar... Vale. Vale. Si puc trencar, si he de trencar vidre, per poder manipular millor, no. Si has de trencar vidre, m'ho dius i llavors els trencarem. Jo crec que no serà necessari. Vale. Vinga, endavant. La cisalla manual. Vale, Marc, com ho veus? Vale, l'esquena. Manté... Sí, ara. Molt bé. Ara. És de... Totalment autònom. Ara, ara, ara. La situació no presenta la formalitat. No? A veure, torna a provar, perdona, Ivan. Sí. Vale, ja tenim. Maria. A nivell de... Espera un moment. Maria. Sí, hauries de posar-te en el lloc del Marc i el Marc al darrere. Vale, perfecte. Vale? El canvi com pugueu. Vale. Necessito que algú pugui darrere per poder fer el canvi. Com es reunim aquesta porta? No, no, el Marc ja se'n va cap allà. Podem mirar a treure-la, tio. Vale, podem mirar a treure els trompides. Vale, màquina. Prou? Sí. No, la porta no vols? Sí, sí, descalcular-la vols dir? Sí. Prova-ho. No sé si tinc la clau, Molt bé, Marc. El seient s'abaixa? Vale. Marc. Si jo es treu... No, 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 el seient aquest. Ah. Marc. No, aquest no el provis, prova l'altre. Ja, però mira per aquí amagueta. No veig maleta. Bueno, ara és massa tard, ja. Això hauria d'haver mirat abans. Vinga, va. No, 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 no dona la clau, tio. Vale, bé. Eina? Vale. Meu. Vale. Vale. Sí, sí. Vale, sortiu d'aquí. Vale, perfecte. Vale, perfecte. Vale, perfecte. Vale, Arnau. No puc descarregar. Vols tallar muntant amb sol? Ens emportem la porta o la traiem? Vale. Traieu la porta. La traiem? Sí. Separador. Com tenim ja un xin? No guanya més, no? No, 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 no té d'hora més. Aquí el pòster i ja està. Toni. A veure, senyors, anem a començar els talls, eh? La víctima que està tapada. Un moment. Vale, quieto, Edgar. Hòstia, m'agradaria haver-ho provat, però és del 13 i 5 del 12.
aquí está la huevo. A ver, Vale, yo te ayudo, yo te ayudo. ¿Ya te han puñado? Sí, no, ahora apunta, ahora lo que te han puñado. Vale, Edgar. Sí, yo no tomo. Vale. Yo sí que apunta en ella. Vale. Edgar, ahí. María. Vale. Ya estem preparats. Vale, atenció sorolls, vinga, va. Edgar, ja pots. Vale. Toni, tens la porta tancada, Ojo, que va a estar separado. Quan sigui separat, paro. Has quedat al separador només. Para un moment. Que et quedaràs atrapat entre les dues portes, veus? Vale? Ho veus bé ara? Jo veig bé per intentar trencar-ho de baix. Vale. Estic protegint. Et recol·loca? Vale, vale. Sí? T'has saltat, No posis el cap aquí. Tornem a tallar, eh? Vale. El d'Alada està sencer encara, oi? Sí. Vale, cisalla. Cisalla aquí, eh? No. Hòstia, és que està a punt de sortir. Molt bé. Ja tenim, eh? Bueno. Vale. Ah, atenció a la protecció, molt bé. Espérate, eh? Vale, suya. Aviseu de tals, protecció facial. Pantalla. No, puerta fuera. Tinc la porta aquí, eh? Vale. Atenció al soroll. Vale. Molt bé. Va, feu rotació. Aguanto jo la porta. Realment el surt. Vale, atenció, Edgar, que ara la porta es mourà molt, és l'últim tall, eh? Necessitem dos tios aquí, eh? Agafeu-lo entre tots dos. Cuidado amb aquesta mà, eh? Toni, aquí, també quan estigui. Vale, protecció, pantalla. Molt bé. Vale, va, puerta. Molt bé. Punt de saltar allà, al cono. Vale, perfecte. Molt bé. Va, destapisseu que farem el tall del muntant bé. Vinga, tu per la dreta i esquerra. Dona, meu. Dona, meu. Dona, meu. Maria, tapis aquí, eh? Vale. Poc a dir. Vale, tranquils. Maria, què tal? Continua estable, vale? Continua igual, vale? Està desorientat, vale? Dona, Marc, afectació espinal que li afecta sensibilitat a les cames, vale? D'acord? Ha recuperat consciència, inicialment estava inconscient, però la respiració estable no presenta hemorràgies, vale? Es queden 3 talls, vale? Tenen ganes de sortir. Sí, en 4 minuts sortim. Possible xoc hipoglèmic. Una mica taquicàrdic. Digue-li al Marc quan puguis que m'asseguri que es pot baixar aquest senyor. Aquí tens el carro, sota aquesta línia tens el carro, eh? Entro, faig un tall i canviem, o David, et quedes a tu. Tenim el cap tocant, eh? Haurem de mobilitzar nou moments. Fem primer el tall de baix. Espera't un moment, Edgar. Marc, entra allà a sota, eh? Espera, Edgar, quan jo tinguis. Maria, entraré un altre cop, eh? Vale? Protegi molt. Vale. Així m'agrada. Molt suau. Edgar, la línia la tens aquí, al baix tens el carro. Vale. Vale, aquest tall. Molt bé. Fes una reestabilització. Ara hem dit una cosa. Sentirem tu la llaga. Vale. Escolta, recupera la fusta llarga i porta-la aquí, que ja la necessitarem allà. Molt bé aquest tall. Feu canvi, perfecte.
Molt bé, molt fins, molt fins. Vale, suave, suave, suave. Cuidado, cuidado que estamos, suave, suave. Espero que sí, que pocada, eh? Manda més. Diga. Ahí en reclina fins a 45. Vale. Vale, aquest és l'estimat. Quan et sigui possible, destapis el seient, Marc. Vale. Vale, Caio, Maria. Vale, Marc, sí. Vale, necessito que me'l... Vale, aquest soroll. No. David? Sí. Vinga, David, passa el tall de dalt. Terramint de petit. Vale. Ets llarg, potser? Vale. Un moment. Que si puges a dalt de tot també aniràs bé, eh? Marc, a poc a poc. Aquí el sanitari fem tall a prop del cap de la víctima. Vale, per qualsevol cosa, pareu. Protecció. Vale. Vale, dona-li suport, dona-li suport a ell. Protecció, protecció, equip interior entra ell, eh? Vale, endavant. Pantalla, va seguir la pantalla. Molt bé, molt bé. Va, ojo al muntant, agafem el muntant. Vinga, silenci. Molt bé. I continuo. Molt bé, l'atenció aquí, cuidado. Punta el bilateral con la mano recta. Vale. Vinga. A punt de xatarra, protegiu aquests talls. Toni, aquests talls, protegeix-los. Aquests talls d'aquí. El seient fins on baixa, dius. Fins a 45, com a l'altre. Com l'altre seient. Serà fàcil treure això? Sí. No puc fer res més, ja, jo. Tranqui, tranqui, vas fent molta feina. Vale, farem un tall al seient, eh? Prepareu la cisalla que farem un tall al seient. Ara, quan acabo de protegir... Fusta curta, també. Marià, mira, hem de tallar el seient. Ficarem fusta curta i tallarem seient. Quan estigui preparant la fusta, m'aviseu, vale? La fusta curta ja està aquí, porta-la. Ajuda el Toni. Marià! Jo bellugué... Espera't un moment, Marià. Necessito l'oxigen, controlar. Sí, l'oxigen està aquí. Marc, posaré la punta per sota el teu braç. Un moment. Ei. El seient per on se baixa? La bandera com l'altre. Sí, però on està la vareta? És el de darrere. La palanqueta de davant que sembla un freno de mà, no? Vale. La de darrere. Vale, jo tinc la maneta, baixarem el seient i ficarem fusta, vale? D'acord? Ojo que des de dones faig aquí. Jo tinc el cap, eh? Jo tinc l'esquena. Què em fa? Qui baixa el seient? Jo. Vale. No em moguis gaire perquè no tinc centímetres. Esteu? Jo estic a punt. Estàs? Sí. Estàs, Marc? Sí. Ara, Arnau, et bellugarem per poder-te ficar... Tu has de baixar el seient, vale? Has de baixar jo? Esto es la puerta, la puerta para abajo. Un poquito solo. A la 3, vale? Però què em fareu? Vinga. Una, dos i tres. No, vale, fusta dins. Vale. Fusta dins. A la 3, un, dos i tres. Ara el tireu enrere. El tireu enrere, ja està. I ara? No, ara de ficar la fusta. Bueno, ara ja està. Vinga, va. Talla aquí, eh? Destapisseu aquí i tallem aquí. Prepara la cisalla. Cisalla full. Màxima atenció, eh? Sobretot aneu al tanto el taller perquè us talluga, eh? No, esteu fent moviments al seient. Vinga, va, el tubo ja. Tubo ja. Surt aquí. La protecció. Jo te la diem, no he fet res. Tenim a punt, eh? La protecció, no se'n diu la protecció. T'hem posat una fusta. Vale, a veure, t'ha de tallar allà. Això serà molt millor, perquè amb el seient hem de baixar. Espera tu, home. No. Vale, Marc, controla la víctima. Controla-la. Marc, pots agafar la fusta tu o no? Vale, ok. L'eina entrarà una mica. Pantalla. Maria, tall! Vale, endavant. Tinc tant vibració. Vale, està protegit. Està protegit. Arnau, estàs protegit, no pateixis. Molt bé. Sobretot aguanta amb aquesta fusta, eh, Marc? Collons. Bé. Que no es belluga. No parla que un bar no, eh? Vale. Es belluga, eh? Vale, ja està, ja la talla. Sí. Dóna'm una mica. És necessari també tallar l'altra, arribes?
¿Al del fondo? Marc, tu aposta i el teu, si t'aguantem. Jo aguanto punt. És igual, no baixem com un llibre, ja està. Això és suficient. Sí, millor, eh? Sí, sí. Vale, taller, traieu eines, pareu màquines, netegem la zona. Marc, ho veus? La fusta, qui aguanta la fusta? Jo ho puc fer tot. O cap? Té, guants de làtex. Ara jo frigo. Un moment, Marc. A veure, senyors, guants de làtex, us traieu les eines. Traieu-vos les eines que teniu penjades. Vale? Aquest seient s'obrirà cap al costat del mar com si fos un llibre. Sí. Espera. Fusta perquè és a la banda. Vale. Fusta meva. Jo, això el bruto no el duplaré. Bueno, és molt guarro, eh? És molt guarro. Vale. Doneu-li a la palanca. Si pot sobre les llombards. Vale, baixeu el seient. Baixeu, vale? Vale. És que sois un poc brutos, eh? Vale. Jo tinc fusta a punt, eh? Fusta. Vale, nanos, haurem de posar-nos a fondo, eh, aquí. Vale. Passo comandament a sanitari. Vale, a la de 3 recolzem la curta sobre la llarga, vale? Vale. A la de 3, tots gestos. Sí. 1, 2 i 3. Vale, perfecte. Molt bé. Vale. Vale. A veure, senyors, que és una excepció que volem. Vale, excepció final, no té sensibilitat de cames. No hi ha hemorràgies. Final, vinga. Vale, a fondo. Vale, a la de 3. Estem llestos? No. Jo pillo pelvis i tal. No estic. Vas, pelvis, tu també? Ara sí. Vehicle de pelvis. Vale, a la de 3. Estem? Vigilem peus, eh? 1, 2 i 3, sobre la fusta. Vale. Vale, baixa una mica la llarga, es pot? Sí. Vale, a la de 3, eh? Sí. 1, 2 i 3, vale? Vale, baixa-la més. Més? Sí. Vale, a la de 3. A sobre, tot a sobre, eh? 1, 2 i 3. Vale, vigileu. La fusta ha fet tot, eh? No encara, no? No, ho faig jo, que estic fent. Vale, a la de 3. Espera, que recol·loquem. Vigileu cames, eh? Afectació espinal, vale? 1, 2 i 3, tot amunt. Oxigen, manòmetre. Vale, doni, mira aquí. Manòmetre, necessito veure'l. Vale, sobre les cames, perfecte. Necessitem res una mica més i estem a dintre. Vale. 1, 2 i 3, amunt. Vale, tranquil. Vale, estem a dins. Senyors, baixeu de la banqueta i recol·loquem-nos. Vale, jo puc tot aquí a banda també, estaré fort. Jo tinc aquí superpillat. Vale. Quan vulguis, Maria, sortim. Vale, Marc, fora. Marc, què em feu, Marc? Vale. Ja estic aquí, Arnau. Vinga, a la de 3, estem? 1, 2 i 3, fora. Pisleu, vale? Estat tuort. Vale, fora. Vale, cap enrere. Vale, 1, 2, 3, avall. La punta dels peus. Qui t'ha agafat aquí? Jo. Jo no em passa l'orella.